L'Andorra que va inventar les boles de billar sintètiques, l'intent d'atac a Fasa per part dels britànics, l'arribada de la pornografia a Andorra o la desaparició del poble del Fener. Aquest dimarts s'ha presentat el segon volum d'històries de la nostra història d'Alfred Lleí, que ens convida a fer un passeig per la història menys coneguda i anecdòtica del Principat a través de 20 capítols frescos. Molt bona tarda, Alfred. Molt bona tarda. Escolta, sona bé això de dir frescos, eh? Frescos. Com l'autor. Un fresc, també, un fresc. I culturalment enriquidors, hem de dir. Gràcies, gràcies. Què ens explica aquestes històries de la nostra història, que de fet ja passem pel segon volum. Aquí tenim el primer, que l'any passat, per cert, va ser un dels més venuts de Sant Jordi, en llengua catalana de no ficció. Per Sant Jordi, de no ficció en català, el més venut. Correcte. I hem sigut un dels més venuts de l'any, també. I aquí tenim el segon volum, aquest segon volum, que ens porta més històries. Més. Què hi trobarem? Tornem una miqueta a la càrrega, seguint la tònica del que va ser la primera entrega, no? La idea, o la recepta, per dir-ho d'alguna manera, en termes gastronòmics, no? La recepta va ser una recepta molt personal. És a dir, el rigor històric al 100%, és a dir, parlem d'història. D'aquí, premissa, parlem d'història. A partir d'això, posarem uns ingredients secret de l'autor, que són unes culleradetes d'anècdota i uns pessics d'opinió, no? M'agrada parlar d'aquesta recepta perquè és exactament la que vaig fer, no? Perquè la història, si la menges tal qual, seca, allò... És avorrida. És avorrida. Sí, que sí. I t'ho diu algú que li agrada molt, però tot i així. El problema és que topes amb aquell escull, no? L'escull de l'avorriment, l'escull de la duresa, molta nota al peu, molt rotllo, no?, a vegades. I t'ha d'agradar molt un capítol o una època històrica perquè t'ho puguis devorar. I saber ben bé qui és qui, perquè si no, no entens res. Exacte. Llavors, un poder de contextualització molt gran, o sigui, saber en quin moment estem parlant, com estava Andorra aleshores, o com estava també el món en aquelles hores, no? I a partir d'aquí buscar, el que dic jo, amb certa picardia, si m'ho permets, buscar capítols que siguin susceptibles de sortir en aquest llibre. Perquè no tots els capítols són susceptibles, o tots els períodes històrics són susceptibles de ser històries de la nostra història, 2, 3 o 4, no? Han de ser una mica morbosos. Han de ser molt anecdòtics. Han de tenir aquell ingredient també divertit, si vols, no? I una mica de safreig. Perquè a tots ens agrada una mica allò del safreig. El punt just, eh? Tampoc estem fent aquí, estem parlant d'història i estem parlant d'història del país real, no? Però sempre això, no? I enguany, doncs, amb aquest segon volum, és tan variat com el primer. És a dir, si hi havia temes... Aquí podem trobar des de temes del segle XIII, amb un pas del rei de Mallorca per aquí, pel nostre país, acompanyat d'un seguici de 200 persones a cavall, fugint del seu germà que el volia matar, fins a arribar a parlar de pornografia. De fet, el tema de la pornografia, que és un tema que potser ja no és tant, però havia estat molt tabú, en un moment donat, doncs sí, l'incloem en un capítol d'històries de la nostra història i, doncs bé, no demanarem que ens expliquis què explica el capítol, ja ho trobareu, però sí que m'agradaria demanar-te què és el que descobrim, com en aquest capítol en d'altres, dades que potser no es coneixien. Què descobrirem aquí? Amb aquest puntualment, per exemple, doncs amb aquest podem descobrir... Bueno, el que ja no descobrir, perquè això ja era Vox Populi, els que tenim una mica de memòria històrica. Tinc 78 anys, però no ho semblo. Sembla que tinc 40, no? Però tinc 78, ja. I veus que amb aquella certa memòria històrica te'n recordes d'aquell correu andorrà que va començar a emular aquelles revistes de lectures que sortien les senyores generoses, per exemple. Lleugeres. Lleugeres, amb molta personalitat cap a l'exterior, no? Vas veure com van començar a venir a instaurar-se els primers sex shops aquí al país, amb el seu trasbals, perquè va ser tot un trasbals, però fins al punt que va arribar a instaurar... Els intervius. I tant, i que va instaurar-se i va establir-se aquí a Andorra una productora porno tal qual, en Camp, que també en parlo, que va tenir una vida molt curteta, no? Però hi havia un porno ja made in Andorra a l'època, també, no? I fins i tot a parlar, doncs, de xafarderies com que, per exemple, l'amo de Private, la famosa casa internacional, té residència fiscal d'aquí de fa un munt d'anys, per exemple. O sigui, coses d'aquestes, no? Que és un passeig per l'evolució d'un país a través d'una anècdota com és, per exemple, el món de la pornografia i l'erotisme. Evidentment, en aquest llibre, el 99,9% és història i això ha sigut allò que es diu pour s'amuser, no? Per divertir-se una miqueta, L'inventor de les boles de billar sintètiques. Sí. Que jo quan ho vaig veure vaig dir, no en tenia ni idea, tu. Un andorrà amb Fornells, Eduard Fornells. És curiós perquè fins aleshores, fins que aquest senyor va començar a experimentar amb la baquelita, amb els plàstics aquests, que treballava llavors per la LIC, un dels perfumers, maître parfumier més coneguts de l'època, i va arribar amb René Coty, amb tota aquesta gent tan important. Ell va treballar molt la baquelita, i llavors feia unes
unes caixetes per posar els polvos aquells que es posaven les senyores, parlem de finals del 19, principis del 20, i llavors va inventar, va veure que jugant amb aquesta baquelita, podria arribar a crear unes boles de billar sintètiques. Aleshores eren d'ivori, i l'ivori què passava? Que explotava, que era caríssim, d'un sol ullal et sortien 3 o 4 boles, allò valia una fortuna, i això va revolucionar la indústria, i un andorrà és el que va ser el primer impulsor al món d'una patent, podríem dir ara, una patent mundial, com van ser les boles de billar sintètiques. Recordeu que si ens voleu fer arribar alguna pregunta per l'Alfred, ho podeu fer a través del Twitter, del Facebook i també del correu del programa. Mentrestant, continuem desgranant aquestes històries de la nostra història, perquè també fem referència a capítols molt patriòtics, molt de casa nostra, com per exemple... Ai, que et veig venir! Digue-ho tu. No, digue-ho tu, que ets la presentadora i directora. Digue-ho tu. No, sí, veus que... S'ha de dir primer que res, deixa'm matisar, que hem dit que s'havia presentat el llibre, s'ha presentat pels mitjans de comunicació. Pels mitjans de comunicació, que de fet ja l'hem donat a conèixer. O sigui, el dilluns, això, ara faré d'umbral, he venido aquí a hablar de mi llibre, no? Aquí, que quedi clar que precisament la presentació serà aquest dilluns dia 15 d'abril, a les 20 hores, a partir de les 20 hores, al Centre d'Art d'Escaldes, allà al Museu Viladomat i al Centre d'Art. Dit queda. Que et queda, eh? Amb això vull dir que la premsa, arrel de l'abans d'ahir, quan va haver la roda de premsa, va haver cert ressò mediàtic quan van sortir dos ulls de poll, per dir-ho d'alguna manera, no? I un d'ells, sobretot, va ser aquest d'un capítol que es titula Claia Andorrà. Se n'ha fet també a les xarxes socials, se n'ha fet força ressò, i curiosament ha hagut molta reacció positiva, no? O sigui, és a dir, que no ha caigut malament. Jo sempre dic el mateix, em permeto el luxe de donar la meva opinió en molts aspectes. I aquests dos temes polèmics, un és la llengua nacional i l'altre és la 8ª parròquia. Quin vols que et desenvolupi una mica? Doncs et dic una cosa. Emplacem a la gent a que vingui a la presentació, perquè no tenim gaire més temps per continuar parlant del llibre, que podríem estar hores i hores i hores i no ho veuríem al final. Bueno, amb això, resumint només, vull dir que jo, si a València es diu que es parla valencià i a Mallorca es diu que es parla mallorquí, aquí em nego a dir que parlo català. Jo parlo andorrà. A qui li agradi bé, ja qui no també. Oh, i tant que sí. Què et sembla? Hem de fer honor a la pàtria. Alfred, molta sort amb aquestes històries de la nostra història, amb aquest segon volum. Anirem seguint, firmes de llibres ja abans de Sant Jordi. I doncs bé, nosaltres avui, doncs res, merci Alfred per haver vingut. A tu per convidar-me.